Monistrol de Montserrat segueix de ple en les festes de Sant Sebastià i encara el cap de setmana de la Festa dels Romeus, una festa que arriba a la seva desena edició, només aturada un any per pandèmia i que porta a Monistrol molts visitants al llarg de tot el cap de setmana. Enguany amb algunes novetats, amb una direcció de 3 persones, entre les quals es recupera a Pepo Flores, i amb escenes noves, com l'espectacle final que es farà el dissabte i no el diumenge, i que també recupera una auca que ja s'havia fet fa uns anys. De fet, el Romeus és una festa consolidada, però que cal renovar per no arribar a la monotonia. La festa aquesta ja està molt consolidada a Monistrol i consolidada en que vinguin bastants visitants a veure-la i bastant públic. L'únic que sí que s'ha d'anar retocant, no?, perquè cada any tingui un aspecte diferent i, bueno, que la gent que vingui no es trobi el mateix cada any, sinó que vagi trobant petits canvis perquè això enganxi que vagin venint any rere any. La festa en si començarà aquest mateix dijous i divendres amb diferents activitats infantils que encara al cap de setmana amb la programació més adulta, amb mercat i actuacions que els matins són més costumistes i a la tarda vespre, amb l'arribada de la pesta, tot es fa més fosc. Tenim moltes coses a fer durant tot el dia, per tant us convidem a que passeu tot el dia a Monistrol. Com a coses importants a tenir en compte és que al matí veiem, doncs, això que deia el Joan, escenes més costumistes, podem veure, doncs, treballs de l'època, i al migdia fem una arribada alegòrica de la pesta bubònica. Llavors veurem una arribada de la pesta que surt des del carrer central, des del carrer Manresa, i que passarà pel mig del poble sortint com del poble aquesta pesta bubònica, i des de fora tindrem l'arribada dels metges. A partir del migdia tot es tornarà una mica més fosc i les escenes també tindran com a protagonista principal la pesta bubònica. Al matí no és tan protagonista la pesta, sinó més, doncs, això, escenes costumistes del moment. El Ball del Babó, celebrat dissabte passat, i aquesta Festa dels Romeus configuren la Festa de Sant Sebastià i, en conjunt, origen de la Festa Major d'Hivern de Monistrol. Però sí que és veritat que els Romeus és aquesta manera de focalitzar també la Festa de Sant Sebastià, focalitzar Monistrol de Montserrat i d'una forma atractiva, molt visual, molt amena també, per què no dir-ho, doncs vens molt al municipi, que té un patrimoni arquitectònic molt interessant, justament, doncs, del Renaixement, doncs, que estem interpretant durant el segle XVI, que viu les escenes que es descriuen a Romeus, i evidentment hi ha un públic que va seguint les festes d'aquest estil, no?, d'aquest estil pseudomedieval renaixentista a tot Catalunya, i podem dir que la dels Romeus, i ens ho han dit gent, doncs, especialista, no?, que van de fira en fira, per ser que és una de les festes potser teatralitzades medievals més joves, no?, de les que es fan a Catalunya, és una de les que han agafat més embranzida. La fira es podrà visitar de 10 del matí a 8 del vespre, el dissabte, i de 10 del matí a 7 de la tarda, el diumenge.